Hola, què tal? Mira, ara farem un altre exercici amb el LibreCAD, però és molt senzillet, val? Simplement hem fet el nostre fitxer que es deia DINA4 vertical i ara farem el DINA4 horitzontal. Busquem aquí a fitxers recents i agafem el que havíem fet, que era el DINA4 vertical amb caixatí, que era aquest d'aquí, recordeu? I ara el que farem serà canviar-lo. Li direm fitxer, anomena IDESA, i li diem, com que tenim aquest nom aquí, li diem DINA4 vertical i canviem on posa vertical, posem horitzontal, i amb el caixatí igual, i ho deixem. Llavors, el que farem serà dibuixar el nostre DINA4 horitzontal. Com que el nostre DINA4, aquí tenim marcat això d'aquí, jo ho desmarco, que és el força a la intersecció, que ens va quedar del dibuix anterior, i farem el DINA4 horitzontal. Doncs anirem aquí, a línia, seleccionarem l'opció de rectangle, i en el punt inicial especifiqueu el primer vèrtex, li diem 0,0, com havíem fet l'altra vegada. I ara que ens diu especifiqueu el segon vèrtex, en comptes de dir-li 210, recordeu que l'horitzontal serà 297, que venien a ser 297 mil·límetres, i en vertical llavors tindrà 210. I ens fa el rectangle del mateix DINA4, però amb horitzontal. Li donem a la tecla, com que aquí segueix dient especifiqueu el primer vèrtex, li diem a la tecla escape, fins que digui ordre. Llavors aquest quadrat d'aquí ara ens l'eliminarem. Aquest altre rectangle, que era el vertical, el seleccionem, escape, seleccionem aquest rectangle, que era el vertical, i l'eliminem. Aquesta ratlla d'aquí també l'eliminem. Aquesta la mantenim, aquesta l'eliminem i aquestes dues les podem deixar perquè aquesta està a 5 mil·límetres d'aquí i aquesta està a 15 d'aquí, que ens serveix de marge, perquè després quan els plànols es grapen o s'enganxen es fa per aquí. Llavors aquest marge sempre és més ample, per això. Llavors anem a fer les paral·leles aquestes a 50 mil·límetres, venim a línia, seleccionem paral·lela. La distància que tenim aquí era 45, que ens havia quedat del dibuix anterior, li donem 5 mil·límetres. I ja ens diu, especifiqueu la distància, que ja tenim 5, o la seleccioneu l'entitat o a través. Llavors ens col·loquem aquí i li donem clic i fa la nostra paral·lela. Ens col·loquem aquí i li donem clic. Li donem a la tecla escape fins que ens posi ordre i ens anem a les eines a buscar l'ordre modifica i recordeu la d'ordre de bisella o el comandament de bisella. Longitud 1, 0, longitud 2, 0. Doncs ens demana que seleccionem la primera entitat. Seleccionem aquesta d'aquí. I ens demana que seleccionem la segona entitat. I seleccionem aquesta i ens ha unit aquí. Picarem aquí i després picarem aquí, perquè ens torna a dir seleccioneu la primera entitat. Doncs selecciono aquesta i ara ens diu seleccioneu la segona entitat i selecciono aquesta i ens ha fet aquesta unió. I ens torna a dir quina és la primera entitat. Doncs ara agafem aquesta, o no, aquesta no l'agafarem. El que farem ara, com que ja tenim el caixatí aquí creat, serà moure aquest caixatí. Com ho farem? Li donem a eines, modifica, mou o còpia. I seleccionem el nom, aquesta recta, aquest nom, la data, l'escala, les unitats, aquesta recta i aquesta recta. I quan ho movem? Doncs ho movem, ens activem el que seria el moviment horitzontal, que ho farem així, o bueno,
o ho farem, a veure si ho tinc aquí, ho mourem, com que tenim seleccionem per moure, li donem Enter i ara ens diu quin és el punt de referència i li direm que el punt de referència sigui força al final, força als extrems. I ho forcem en aquest extrem d'aquí. Veieu que ara ens indica només els punts finals de cada recte? Doncs seleccionem aquest punt d'aquí. I fins on ho volem moure? Ara hem de deseleccionar el força als extrems. Fins on ho volem moure? Ho volem moure en horitzontal, ho restringim a horitzontal, ara només ens mou en la mateixa horitzontal que ho tenim, i ho volem moure fins a aquesta d'aquí, i posarem força a l'entitat, i ens ho força en aquesta entitat. Suprimem, ara ens demana si volem que mantenir l'original o no. Li diem que suprimim l'original i d'acord. Llavors, si donem escape, ens ha mogut tot el que teníem allà fins aquí. Llavors, el que farem ara serà un bisella. Eines, podem fer doble clic al touchpad, doble clic, un bisella, i seleccionem aquesta, i seleccionem aquesta. I només ens faltaria fer una línia per 2 punts, restringim l'horitzontal i traiem això, traiem aquesta d'aquí, que la teníem seleccionada, i aquesta d'aquí, que era l'entitat, i ho fem amb els punts finals. Com ho podem fer? Podem fer des del punt final, el punt final, des de l'extrem, des d'aquest extrem d'aquí, i ho restringim a la vertical. I ara hem de treure l'extrem, també. I tornem a posar fins a l'entitat. Anem escape, fem el zoom extend, recordeu que aquest era el zoom automàtic, que ens agafa tot el dibuix. Podem fer un zoom més ampliat. I ara el zoom automàtic, o un zoom Windows per veure més o menys tot el dibuix, però no massa més. I aquí tindríem la nostra làmina horitzontal, o d'ina 4 horitzontal amb caixetí, i seria per dibuixar coses amb horitzontal. Llavors, li diem fitxer, desa, i li diem fitxer, imprimeix. A l'orientació canviem a horitzontal i l'imprimim. I ens el baixem aquí a DIN A4 horitzontal amb caixetí. I l'extensió traiem el DXF i la deixem amb PDF. Llavors, aquest PDF el tenim a baixades i és aquest d'aquí. I això és el que m'heu de penjar, aquest fitxer PDF. Molt bé, doncs vinga, amb això ja estaria aquesta següent tasca, que també és molt senzilleta. Gràcies, adeu.